Bona nit, amics de Quarta Mansió. Benvinguts al canal de relats curts que faig per a tots vosaltres que patiu nits d'insomni. Avui us tinc preparada una minissèrie d'un relat que he dividit en 4 parts perquè és una mica més llarg del que solen ser els relats aquí a Quarta Mansió. Ja fa temps que tenia aquesta idea al cap. També he pogut gaudir d'una col·laboració a qui els estic molt agraït. Està ambientat en la postguerra espanyola i com convivien els diferents estatus socioeconòmics que hi havia a Sabadell. Em refereixo a la burgesia i a les criades. Està composta per 4 personatges principals on hi ha una sèrie d'assumptes ocults i misteriosos. Bé, és un relat que té una part de realitat i gran part és ficció. Us haig de dir també que les imatges d'aquest videorelat provenen de l'arxiu històric de la família Galícia, de la Creu Alta, a Sabadell, de la casa existent i encara habitada per la pròpia família. El relat sempre comença amb una petita introducció on hi faig una pinzellada de no més d'1 minut de la història de Sabadell en aquella època esplendorosa de la industrialització, tot té lloc al barri de la Creu Alta. La producció i edició del videorelat el vaig fer amb un programa informàtic poc professional i amb mitjans una mica rudimentaris, però bé, al cap i a la fi el que compta és que us explico una història només per tenir-vos entretinguts una mica, si en teniu ganes, esclar. Bé, això és tot fins aquí. Espero que us agradi i, si voleu, us podeu subscriure, com dic sempre, al canal Quarta Mansió i, bueno, us podeu subscriure si voleu, i si no, doncs és igual. Que dormiu de gust. A mitjans del segle XIX, Sabadell va ser pionera en l'època de la Revolució Industrial a Catalunya. Era la ciutat més important de l'estat espanyol. Podríem dir que la ciutat era com una gran colònia tèxtil en tot el seu conjunt. Però amb els anys es va anar reconvertint. Sí que molts burgesos la van triar per les oportunitats de negoci que allà s'hi trobaven. Era un focus de concentració d'indústries. Però més cap aquí en el temps, la ciutat es va haver de reconvertir en el sector dels serveis. Sabadell, any 1952. La família Turull van viure moments turbulents. Estaven així enfrontats i competien amb la família Vila. Eren 2 de les famílies més influents i adinerades de la ciutat, i entre ells hi havia certa rivalitat. En aquells temps, tothom sabia de tothom allà al barri. Els de Cal Ripoll, els de Cal Poc, la Paquita dels de Cal Ventura. Passava sovint pel carrer un home sense nom. Bé, sense nom, es coneixia com l'esmolador. El seu pare ja li va ensenyar l'ofici.
li deia, sobretot, el pols no t'ha de tremolar gens ni mica. No era cosa fàcil. Tothom el sentia arribar amb el típic xiulet, d'aquell so tan peculiar. El jove, guapot ell, estava fort i gaudia de bona salut. No en sabia tant com el pare, però se n'en sortia i cada cop deixava més ben afilats els ganivets. També em portava a la bossa de nous, uns que anaven força bé per tallar la carn. Els posava a la venta i així es treia uns calarons de més. Sempre que passava per allà, es mirava la Mariona amb uns ulls de desig i li llançava petons des de l'altra banda del carrer. Mariona! Mariona! Deien d'ell que les noies se'l rifaven. Si no trobaven a la Mariona per la casa, ja sabien que estaria esperant darrere de la finestra a que passés el Santi, l'esmolador. Com a tots els barris de la ciutat, a la Creu Alta la tafaneria estava a l'ordre del dia. Deien que en una de les cases li pagaven els serveis convidant-lo a entrar a l'esmolador. La mestressa del número 12 del carrer Major era la vídua dels de Cal Planes i demanava certs treballs de la casa, d'aquells que només feien els homes. Però hi havia tantes xafarderies. Sempre hi ha qui li agrada inventar, fer mal i ferir. Pobre esmolador. Aquella vídua volia una criatura per no haver d'estar tan sola. Però petita, la volia petita, deia sempre. No volia pas una criatura mig crescuda i malcriada que li donés problemes. Però no ho va aconseguir. 40 metres carrer avall, la família Turull hi tenien la casa. També feien negocis a l'estranger, més enllà de l'Atlàntic. No els faltava de res. Això era ben conegut per tothom. Un cop al mes rebien la visita d'en Josep Castells. Sempre arribava carregat amb 2 grans maletes de cuir de color marró i bastant desgastades de tant d'ús. I portava mostraris d'elegants teles per vestits de senyor. Uns grisos, uns blaus, uns tergals de molt bona qualitat. No era el senyor Turull qui anava al sastre, sinó que era el sastre qui venia a casa. Ho feia perquè el veiés tot el veïnat. Quan el sastre arribava a casa seva, li comentava a la dona que els Turull no eren pas portes endins el que semblaven per fora. No es referia pas als diners, això els hi sobrava. Fins i tot es podien permetre 2 criades que vivien a casa, sinó que eren freds i una mica bruts. No entenia com, tenint 2 noies de fer feines, la casa estava tan bruta. El senyor Turull un dia se'l veia pensatiu i va fer venir una de les criades, la Sílvia, la més jove, i li va ordenar anar a buscar una butaca que tenien guardada al traster, al pis superior de la casa. Aquella habitació feia temps que estava tancada. Era la butaca del besavi. Aquell home va ser un dels més longeus de la ciutat, i de totes les ciutats. No va morir fins 1 mes i mig després de fer els 118 anys. Va morir assegut amb aquella butaca, escoltant Ràdio Associació. Sempre deia que aquella butaca li donava bon karma. El besavi, 2 dies abans de morir, va dir: "Ara, pels vols del mes de maig, ja farà bon temps.
Com que gaudiré del sol del pati, farem tapissar la butaca, que està molt atrotinada. Aquella antiga ràdio, després de la seva mort, no va tornar a sonar mai més. Va quedar així mig oblidada en un racó de l'escala com a objecte decoratiu. La Sílvia, quan passava per davant de l'escala, es mirava una gran bola que hi havia al principi de la barana, allà col·locada. Sempre pensava... La de mans que la deuen haver tocat. A mesura que pujava per l'escala, alguns esglaons es queixaven en ser trepitjats. Fins i tot la llum tènue d'una bombeta feia soroll i titilava. A mitja escala, un crit del senyor Turull. Aquesta escala, nenes! S'hauria de netejar millor, Aquest home no està mai content amb res. En part, l'home tenia raó. Quan pujaven escales amunt, boles de borres saltaven del terra i es movien com espantades per l'aire, deixant anar esbufecs de pols que feien estornudar de manera que fins i tot les parets tremolaven. La Sílvia no pujava gaire a la part superior de la casa i, de fet, mai havia anat al traster. El senyor Turull li va donar la clau que va treure d'una caixa de puros habanos. Els hi enviava un seu amic que va marxar a les Amèriques a fer-hi fortuna i li anava prou bé. Feien negocis plegats amb el senyor Givert, també dedicat al fil. La casa Turull feia grans enviaments per vaixell a la ciutat cubana de Manzanillo, a l'extrem sud de l'illa. Allà hi van fer inversions en ferrocarril a la dècada dels 1880. Feia que les mercaderies arribessin molt més de pressa a la seva destinació. Cap allà hi enviaven les millors teles que embalaven en caixes de fusta precintades amb cintes metàl·liques i que anaven ben clavades amb bons claus. El gènere anava molt ben protegit. Al traster s'hi arribava per un passadís que donava a l'exterior. L'enguixat de la paret saltava i a trossos feia panxes. Hi havia trossets de guix per tot el passadís. Per allà no hi passaven gaire a l'escombra. En un racó així una mica humit, una planta va trobar-hi un bon lloc on començar una nova vida. Una de les branques treia el cap per una finestra que tenia un dels vidres trencats. Li sortien unes floretes vermelles que dormien de dia i s'obrien per les nits. Els raigs de sol que entraven pels finestrons van cegar els ulls de la Sílvia per uns instants. En tornar-li la visió, li va semblar veure la cortina de la finestra del traster que es movia per dins. Es va quedar mirant la finestra durant una bona estona, allà immòbil. De sobte va notar una corrent que li pujava per les cames, l'esquena, fins a arribar-li al cap. Va quedar com hipnotitzada. L'aterratge d'un colom de pit inflat i verdós la va distreure. El colom va mirar a un costat i a l'altre, un parell de vegades, allà tot dret i orgullós. Portava una anella metàl·lica en una de les potes. No s'hi va estar gaire. Li va donar l'esquena a la Sílvia i va emprendre el vol. Ella se'l va quedar mirant com es anava fent petit. Quan ja va tornar en si, es va girar cap a la finestra i va pensar... Juraria que s'ha mogut? Ai, no sé. M'ho ha semblat. Quan finalment va reaccionar,
va pensar: no sé, m'ho hauré imaginat. Es va plantar davant la porta del traster i va introduir la vella clau rovellada al pany. Va inspeccionar tot el traster des de la mateixa porta. Al fons hi havia la butaca plena de pols. Només n'hi havia una, així que tenia que ser aquella. Un vestit penjava d'una barra, un vestit de seda blanca. El temps l'havia tornat groguenc. La Sílvia va pensar: no gosaré ni a preguntar a qui pertany. Per agafar la butaca havia de moure alguns mobles vells que barraven el pas. De sobte, uns crits de la senyora Turull. Va, nena, que és per avui, que s'ha de netejar la casa. I tu, Mariona, atura l'esmolador quan passi, que s'han de repassar els ganivets. I de pas, n'hi compres un per tallar la carn.